Tània, ¿eres fallera major? Sí. ¿De quina falla? En estos momentos de la Junta Local Fallera de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes. ¿De 3 pobles? De 3? Què te pareix? ¿T'agraden les falles? No, què va. No t'agraden les falles? Sol és una mica. Normal que m'agraden. Contesta, per què no t'agraden les falles? Digues. Perquè em falten el respecte a mi com a ciutadà. Falten el respecte i no eres capaç de mostrar la teua cara perquè la gent te conega i sàpiga qui és l'antifallero que hem trobat pels carrers de Sueca? Jo sóc una representació. Com jo, en són milers. A mi no m'alces el ditet, perquè si m'alces el ditet, me cabrejaré. I si me cabrejaré, s'acabarà l'antifallero i acabaràs eixint en la primera comissió que a mi me dóna la gana que isques. Eres igual que tots els falleros, violent. Violent? No sóc violent, però espera que em faig una casalla i veuràs el que és la violència. Això és el que passa, que l'alcohol us trastorna a tots. Paquito, això va llevar el peluche així. El present infantil. ¿Qué tal, bobo? Paquito, grabamos bien. Per què les falles són bones per a la societat suecana? Per què són bones per a la societat suecana? Què aporten a la societat? Aporten moltes coses. Quines coses? Des d'enfrontaments, que també n'hi ha, entre veïnats. Ah, sí? Clar, pel soroll, que si és coet... Però això... Anem a veure. Tu estàs així en qualitat de profallera. No me pots dir que aporten enfrontaments? Clar, però això és una part. Ah, encara no s'ha acabat, perdona. Però la part bona, positiva, de les falles és molt més gran, perquè això sols són 3 dies, però les falles són tot un any de cultura, tradició, costums... I després en 4 dies se ho cremeu tot, no? Home, no. A veure. A qui no li agrada la falla, l'olor a pólvora? Què, no t'agrada l'olor a pólvora? Sí, l'olor a pólvora sí. El que no m'agrada és anar darrere de la despertar de bon de matí a les 9 del matí, perquè no fan les despertades a les 7 del matí. I vas a comprar o a passejar el gosset i has d'anar darrere d'ells esperant que vagin esclafint els trons. Per què no ho fan a les 7, a les 6 i mitja? Perquè com es xiten tard, volen dormir i quan són tan xulos, diu, pues ara fem la despertar a les 9 del matí. Perquè no has conegut el fallero empalmador. Ixe fallero que empalma durant 3 dies i no arriba a Sant Josep. Ixe fallero, ixe sí que és bo. D'aixòs n'hi ha dos. Dos? D'aixòs n'hi ha dos. Falleros divideix en sectors. Uns són els que el donen pel sac de nit i altres són els que el donen pel sac pel matí. Orgulloso de estar entre el proletariado. Es difícil llegar a fin de mes y tener que sudar y sudar para ganar nuestro pan. Somos la revolución. Sí, señor. La revolución. Sí, señor. Sí, señor. Somos la revolución. Tu enemigo es el patrón. Que el penses que les falles són sols alcohol? No, n'hi ha molt més. Sí. També n'hi ha cultura. Soroll, Sí, soroll. pixarraes pel carrer, despertaes, donant pel sac al ciutadà.
Una comissió és una família Ja ho crec, i ben gran, ben gran. El cau faller es transforma i es converteix en tot. la llar de tots els valencians i valencianes de la comissió. Correcte. Si n'hi hagueren quechues allí que dormiríem. Sí? Sí, allí tens mares, tios, cosins, germans, o que no tingues a ningú, però els tens. I què me dius de les comissions, dels caus fallers? Això és com una família. Les famílies no estan tan unides com els fallers i les falleres. Ja. Els caus fallers jo n'he patit un molt proper de casa. Sí? Molt proper de casa. Quin? I ha acabat hasta el gorro d'ells. Quin cau ha sigut? I la musiqueta, pitipimi, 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 i els cuetets ahí, pitipimi, pitipimi, tot el dia, tipitimi, tipitimi, tipitimi. Per què en València no deixen entrar a la gent en els caus fallers i així tot és una porta oberta que pareix que tinguem 13 pubs en falles? Perquè així són poquets i són tots una gran família. En València n'hi ha molta gent. Si a tots es pegara per anar a un cau, tu creus que cabrien? A mi em pareix que no. No és veritat. Per això, Però sí està guai anar de casal en casal. De casal en casal. A rodar. Anem de ruta. Sí. Està bé això. El problema és que si coneixes a molta gent, igual no saps després tornar a casa. No, el problema és si has de quedar bé en totes les falles. Perquè tu, com a fallera, has de quedar bé en moltes falles. Sí, i amb molta gent. Jo faig la tele de que cobrar. Tele5! Altra volta! La salsitxa que sí! Altra volta! Canal Banderí, la fallera major de Sueca, Peña Saber. Primer premi amb un total de 418 punts per a la falla Penche de Sabores. La Cristina. Entrega el premi a futura fallera major de Sueca. Ahí ho teniu. Enhorabona a la falla d'Espanya per el seu premi. Segur que després diuen passa al cau i te convidem a algo. Vols menjar algo? Vols beure algo? Segur que no dius que no. No, Perquè els falleros són molt hospitalaris i les falleres molt hospitalàries. Per a elles, són hospitalaris per a ells i prou. Per a ells, tu creus? Perquè en el veïnat no pensen. No? A tu no te deixen entrar en el cau? Sí, però com no m'agraden les falles no vaig. No has entès que a mi no m'agraden les falles. T'agraden els bunyols? Què? M'encanten. I els bunyols d'or, què? No li diries que no a un bunyol d'or? Això és un... Un què? Una merda, home! Bunyols d'or. Els bunyols no són d'or, els bunyols són de carabassa. Carabassa. Tu sí que eres carabassa. en el que farem entrega de la més alta distinció que atorga la Junta Local Fallera, així com la màxima recompensa que concedeix la Junta Central Fallera de València. El que vosaltres sentiu per les falles està a prova de foc. Manteniu un vincle tan fort i sincer amb la festa fallera que estic segura no podeu percebre la vida sense les falles. I avui celebrem això, la vida que naix i creix dins les falles, les trajectòries entregades en cor i fetge. Tu eres fallera major. Per què no un fallero major?
Un fallero major, que no en tenim o què? I Bernardo què és? Ai, Bernardo és el president. I el fallero major. Bernardo és el fallero major, no? Clar. Ah, pues, no havia pensat jo que... Sí, sí. Molt bé. Bernardo és tot. És tot. És com... està en tots els llocs. És com Déu totpoderós, fallero. Correcte. D'ací seràs com el fallero major de Sueca, perquè què penses de que tindrem una fallera major? D'ací 2 dies tindrem fallero major. Per què no? Què el penses, que les falles són masclistes? A un muntó. A muntó, per què? Perquè té que anar a una fallera major, com si fora un florero ahí. Florero? Sí, No, mira. perquè no eres tu, fallero No t'ho major. permet això. Jo he parlat de la fallera major i no la considero ningú florero. Crec que té més personalitat que tu, que estàs ahí darrere d'una màscara. Què? Mira, te deixa la boca ja, ni la meneges. Mira, ni la meneges. No m'apuntes, no m'apuntes. Ixe ditet. Estàs provocant-me. Ixe ditet. Què és més important per a un fallero barra fallera? La paella o la casalla? Uf, Difícil, elecció. difícil elecció. Perquè són una combinació, Però jo opte per la senyora Cerveró. M'acabes de deixar... Falles i Cerveró, I una casalla i després una paelleta? correcte. Primer l'arrancaora i després la paella. I després continuem. Arrancaora estaria en el diccionari normatiu de la llengua falleril. Correcte. Arrancaora. Arrancaora. A mi m'agrada més la paella. La casalla no m'agrada gens. Argumenta això que has dit que no t'agrada la casalla. L'última carxofa que vaig agafar jo va ser de casalla i no l'he tornat a provar ja mai més. Sí, espera, molt d'Anonymous, molt de tapar-te la cara, però segur que per a menjar paella te lleves aquesta caraceta d'Anonymous. No, jo porto la màscara d'Anonymous perquè tinc por a represàlies. ¡De paelles! Els falleros són violents. Violents? Què el penses? Sí. Que van anar a ta Les casa... fan 4 casalles i volen trencar-ho tot. Torna a dir-te que els falleros no són sols 4 casalles. També està la cultura, que els falleros no fan cultura durant tot l'any. Sí, deixar els goig per damunt dels cotxes quan van bevent per ahí. Això és el que fan els falleros. Anímate de Sueca, filmant. Tots avant, les falles de Sueca. Si vius al costat d'un cau faller i no pots dormir per culpa de la música, A. Denuncies. B. Baixes i te cagues en la mare que ha parit a tots els fallers i falleres de la comissió. O C. Baixes i te fas un gin tònic. Medita la pregunta. Medita la resposta també. Baixa i em faig un gin tònic. Has caigut! Si no puedes con tu enemigo, únete a él. Sabia, acabeu tots iguals. Però això no vol dir que m'agraden les falles. Però m'agrada el gin tònic. Un poc de llima i... Sí. Baixa, però no em faig un gin tònic. Em faig una caselleta. Una arrancaora, una arrancaora. I continua la festa. Mira, jo entenc que la falla, com a monument, com a crítica, com a cultura, com a actes que fan, està acceptable. Sí, en general, les falles, vamos. En general, no, tot no. Les falles, els monuments, els trajes, les flors, la música, tot això està acceptable. El que no accepte és la falta de respecte a la gent que no és fallera. Les hores de música, els cuells, les despertades, la coixina que fan, els papers que tiren, tot, que no. I la dedicació que li fan al poble, fan festa, fan ambient, són unes festes debades, que qui vol té diversió. I si cau cada setmana, flipa.
Enhorabona a la Falla Sucro com a guanyadora de decoració del concurs de paelles 2018. I què passa? Que els falleros no fan humor, no fan crítica, no fan sàtira social, que no fan una cabalgata del ninot? Això, la cabalgata del ninot. No sé si és la cabalgata del ninot o la cabalgata de fer el ninot. La tele. Hola, guapo. Ser fallera major de Sueca era la teua gran il·lusió? Sí. De Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes. Uf, no mos olvidem del Perelló i No mos olvidem de la part marítima de Sueca. És un gran somni, la veritat és que sí. Perquè si ser fallera major de la teva comissió ja és un somni, representar a 16 comissions ja... És la llet. Sí, és el que tota fallera pot aspirar. En l'anterior programa te veguérem ahir en la crida emocionada Nerviosa. davant de totes les comissions. Pot ser un dels grans moments de ser fallera major? Sí, per a mi un dels millors moments. El poder-te dirigir a tot el col·lectiu faller que n'hi havia allí baix aquell dia era per a mi tot un honor. I volies dir-ho tot. Volia dir-ho tot i tan apressa que estava nerviosa, no, lo següent. El dia de l'ofrena vas a plorar? Ja ho crec, hi ha llàgrima viva. Sí? I el rímel o aquestes coses que te fiques Déu igual. Eixa emoció no se pot controlar. Sé que ploraré. Pregunta d'examen. Quants tratges tens? Quants tratges tinc? Ah, t'ha pillat, eh? Uns quants. 53? No. Tinc 4 tratges complets Sí. i 6 combinacions. Tens 4 tratges complets i combinacions te refereixes a... Escossos en un altre faldar. Fas combinacions. Sí, puc fer diverses combinacions. Estàs fins al monyo de fer-te el monyo? Un poquet, Per què dir mentires? Tinc el cap ple de bonys. De bonys? De bonys. De tant de ganxo. D'estirar i ganxo? Sí. I quan tens son i tens el monyo fet? Un greu problema. I aquest problema l'has tingut alguna volta? Sí. Jo mai en la vida haver imaginat que haver dormit en el monyo. Jo sóc de les típiques falleres que quan acaba el passacarrer de la vesprada, el primer que faig és llevar-me el monyo i a l'endemà altra volta a la peluqueria. Però aquest any és impossible. Has dormit en monyo. En tant d'acte no puc. Es pot dir que vas a tots els actes però no disfrutes cap? Vaig a tots els actes i els disfrute tots. Tots? Però no el pots bufar? Un poquet. No, tinc que guardar Les formes. les formes, sí. Perquè n'hi ha molts actes en què n'hi ha molta gent important. Però sí, sempre me faig una o dos casalletes. És precís. Per obrir l'acte sempre. Has tingut sort de que jo no estic fent un diari, perquè si no el titular d'aquesta entrevista seria sempre me faig 2 o 3 casalletes per obrir un acte. Tania és la reina fallera,
sable y pega tocar. També sempre n'he d'orar. Amb talent però festera. Dels animals defensora. Bé, Anonymous M, que vol dir anònimo de merda. Tu d'ací ixes dient que t'agraden les falles. Perquè si no, d'ací no ixes. I ixa mà és que me tapa la càmera. Vinga. Eres faller, veritat? Jo sóc un amant incondicional de les falles i necessito que tu digues el mateix. I no me tremolarà el pols per a que ho demostres. Ho diré. M'encanten les falles. Deixa altra volta. M'encanten, les adore les falles. Ara deixo al revés. Al revés com? Adoro les falles, m'encanten. Adore les falles, m'encanten. O encanten-me. Encanten-me, les falles. Adore, canten, bé, tot. Sí. Tot. Vale. Hi ha una última cosa. Per favor, Chuso, por favor, hazle un primerísimo primer plano a esa carita. Vale. Y ahora vas a llevarte la máscara y anem a descubrir quina clase de persona eres tú. Vas a hacerlo. Eso. Vaig a morir. No vas a morir si te lleves la cara No, de no em mataràs tu, però em mataran els falleros. Els falleros és cosa d'ells, una cosa entre ells i tu. Senta't. Me mires. Aguanta la risa. Vale, anem a intentar fer-ho, ¿vale? Jo no te miraria. Ahí. Ahí. ¿Qué? Que venga. No. Mira. No. Ahí. Tranquil·la, vaig a deixar el... Anem a repetir-ho, va. Anem en les preguntes xungues. Xungues? Que el penses que les falles són sols alcohol? I res més. Res més? També n'hi ha drogues. Clar. I foc. L'antifallero soc jo. M'entra la risa i ja està. Va, espera, perdoneu. Vale? Toma dos. Ja ha carregat això 20 voltes. Vamos, Chuso. Acció. No deixen els goig, també deixen molts escrits, molts llibrets, els monuments. Mira on estem. On te creus que estem? On te creus que estem? En el local antifallero de Sueca? Estem en l'exposició del ninot. Això és el que som. Ninots. Te ho ha ficat a huevo, Crec que té més personalitat que tu, que estàs ahí darrere d'una màscara. Fill de p***. Això no ho ficaré. Baixa la mà un poquet, que jo vull que així també. Puja-la un poquet. Puja. Ai, perfecte. Bé, Claudi. Merda. Talla. Bé, Anonymous M, que vol dir anònimo de merda.